La resposta sempre era la mateixa. No podien fer res, no podien ajudar el petit Blair. Això no funcionava. Veient que hi havia alguna cosa que no feia bé i això provocava que l'Emma estigués malalt, potser era inexperiència, la manca de recursos, la falta de coneixements, qui sap. Però un bon dia van decidir fer una reunió amb tots els seus mestres per veure si podien trobar una solució. Ells ja no sabien què fer i ja no es veien capaços de fer-se càrrec del petit Len. Creien que potser altres persones havien de fer-se càrrec del petit Len i perquè si no segurament moriria. Després de moltes reunions i molts dubtes, tres mestres dels molts professors que formaven part del petit Len van decidir arriscar-se per intentar salvar-lo. I amb grans esforços personals i econòmics, els tres mestres van aconseguir-ho. Van salvar el petit Len. Van aconseguir-ho salvar-lo perquè no estava malalt físicament, sinó emocionalment. El petit Len volia que estiguessin més per ell, volia aprendre més i més música. I veia que malgrat que aquella família que l'havia acollit tan bé, ja no li podien oferir res més. Ell tenia molt clar que volia ser músic. Volia compartir, ensenyar i fer gaudir a tothom de la música. Tenia clar que el seu destí era aquest. Per tot això, sabia que no només podria aconseguir si tenia persones que fossin especialistes al món de la música i a més s'entreguessin el cos i ànima. Després d'aquests mestres es fessin càrrec del petit Len, es va recuperar més ràpidament del que pensaven i va començar a créixer novament de forma ràpida i ferma. Va passar de pesar 184 famílies a pesar més de 250 famílies. Len començava a no cabre en l'espai de carrer Figueralta 43 i ja pesava més de 280 famílies. Necessitava un canvi o ampliar. I gràcies a l'esforç d'aquestes famílies es van poder ampliar amb l'altre espai del carrer Figueralta número 10. I això va donar més possibilitats de fer més activitats i oferir més qualitat al petit temps.